Inicialment el temps disponible no era de màxim de 5 minuts, sinó de 10. Ara té el torn de rèplica el diputat Coto per un temps màxim de 5 minuts. Gràcies, senyora presidenta. Senyor conseller, miri, vostè diu, de què va? I es nota que vostè no ve gaire al Parlament, perquè soc diputat del Parlament de Catalunya, com la resta dels 135 diputats del Parlament, que la nostra funció, si som diputats d'oposició, és interpel·lar-lo, impulsar-lo i controlar-lo. I és aquesta la meva funció. Vostè, com viu d'esquenes al Parlament, com li és igual al Parlament, com passa de venir al Parlament perquè porta 6 mesos, no ha vingut al Parlament des del primer dia per no explicar res, ha pujat impostos, no ha presentat pressupostos, ha demanat un rescat de 10.000 milions d'euros, com no ha vingut al Parlament, és lògic que vostè em digui de què va. Doncs vaig de diputat del Parlament de Catalunya, d'això que vostè sembla que desconeix. I miri, a mi per almenys m'aplaudeix el meu grup parlamentari, del Partit Popular Català. A vostè, el trist, és que el que li fa de claca és Esquerra Republicana de Catalunya. És, sincerament, lamentable que qui més l'aplaudeixi siguin els d'Esquerra Republicana de Catalunya i no els del seu propi grup parlamentari. Senyores i senyors diputats, si us plau. Miri, clar, vostè em parla de Galícia. Escolti, per no em parla de Madrid. Impost de transmissions patrimonials, 7%. Illes Balears, més dèficit fiscal per càpita que Catalunya. Impost de transmissions patrimonials, 7%. Comunitat Valenciana, impost de transmissions patrimonials, 8%. Castella-La Manxa, impost de transmissions patrimonials, 7%. Aragó, 7%. No creu vostè que augmentar un 25% l'impost de transmissions patrimonials ens fa menys competitius envers la resta d'Espanya? No ho creu? Senyor conseller, li he formulat aquesta interpel·lació perquè vostè ens expliqui alguna cosa. No perquè ens parli del ministre Montoro. Perquè ens digui què pensa fer, que ens digui quan pensa presentar els pressupostos. És a dir, molt bé que el 19 de juny hi haurà la dada de dèficit fiscal per a les comunitats autònomes, però digui'ns si pensa o no presentar pressupostos i en quina data. Digui'ns si donarà compte, expliqui'ns en aquesta cambra quan pensa augmentar, si pensa introduir o no l'impost de successions, amb qui pensa o no introduir la rebaixa a l'impost als casinos, perquè els seus socis, els de la claca, els que l'aplaudien tant, resulta que li van dir el dilluns, a través d'un mitjà de comunicació, al senyor Junqueras, que no li aprovaria l'impost de reducció als casinos. No s'ha dit res d'ATL, del nyap d'ATL, no s'ha dit res del nyap dels 13 immobles de la Generalitat de Catalunya que pensa vendre durant aquest exercici, que sembla ser que hi ha un nyap jurídic. Digui'ns quan pensa pagar les farmàcies, quan pensa pagar els ajuntaments, quan pensa pagar els concerts sanitaris i socials. Digui'ns si seguirà requerint o no del finançament del govern d'Espanya. Digui'ns si continuarà per quant més temps pensa continuar la Generalitat de Catalunya amb la consideració creditícia de bo escombraria, on cap entitat financera, ni les de Catalunya ni les que operen al conjunt del món, volen finançar a la Generalitat de Catalunya. Senyor conseller, no em parli de 2014. Parli'm de l'any que estem en vigor, de l'any 2013. Parli'm què pensa fer aquest any. No em parli de les expectatives del 2014. Parli'm si durant aquests mesos que queden fins a final d'any, quants impostos pensa incrementar, quantes exigències d'Esquerra Republicana pensa portar en aquest ple del Parlament i si pensa portar al Parlament la presentació al projecte de pressupostos d'aquest any 2013. Senyor conseller, faci com a mínim del que ha de fer, que és el conseller d'Economia. És que s'imagina un conseller o ministre d'Economia en un cas d'un estat o un regidor de finances d'un ajuntament que en el seu primer any, en els seus primers 6 mesos, sigui incapaç de presentar uns pressupostos? Què pensa que passaria amb aquell govern? Per tant, senyor conseller, expliqui'ns què pensa fer. I miri, no critiqui tant el govern d'Espanya, les pujades impositives del govern d'Espanya, quan el seu grup parlamentari, Convergència i Unió, hi ha votat favorablement. Digui-li al senyor Duran i Lleida, perquè favorablement han votat a la pujada de l'IRPF i a 2 pujades de l'IVA, la del Zapatero i l'última proposada per l'actual govern d'Espanya. Per tant, no em vulgui
donar respostes parlant-me d'una altra cambra. Li torno a reiterar, jo soc, sé que vostè viu d'esquenes al Parlament, jo soc diputat d'aquest Parlament i li pregunto a vostè en relació als 37.024 milions d'euros que gestiona el seu govern anualment, que va gestionar l'any passat i aquest any perquè no hi ha pressupostos. Ens expliqui com es pensa gastar els diners. En definitiva, doni credibilitat, transparència als ciutadans que puguin saber del seu conseller, que sembla que viu d'esquenes al Parlament, què pensa fer en matèria econòmica. Perquè crec que l'economia, a dia d'avui, amb la situació d'atur, de crisi econòmica i de deute que hi ha a Catalunya, no crec que l'economia sigui un tema menor pel conjunt de catalans. Al contrari, crec que és un tema primordial. Per tant, li demano que faci de conseller d'Economia, que sembla ser que ho té bastant oblidat. Moltes gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Té per